programa en parlem de sexualitat. Sense pèls. A la llengua. ¡Guarras! Bueno, yo la verdad es que siempre me considero un modelo a seguir a la hora de tener un cuerpazo, porque a la vista está, ¿no? Pero bueno, el otro día yo estaba mirando los reels, ahí que tenía el móvil entre las tetas y tal, estaba muy tranquila yo, y me salió unos reels de una señora saltabote así que está casi negra ya, que estaba más flaca que un palo, Os lo voy a enseñar, porque quiero que veáis la prueba. Ahí. Bueno, estas son... No sé si se aprecia. Que lo he combinado con este pantalón de Luna, las sandalias doradas de Zara, el collar que es de Angelo Lucchini. Bueno, vamos a pedir que lo pongan en la green screen. Si no pueden empezar el croma. Exacto. Y bueno, la cosa es que yo digo, pero estas mujeres como mucho se comen una lechuga al día, no mucho más. Y claro, digo, ¿cómo esas personas pueden ser felices? ¿Me lo explica? Porque claro, yo me veo a mí y yo digo, yo estoy perfecta, yo follo mucho con este cuerpo. Digo, ¿por qué necesito hacer eso, no? Pero bueno, la cosa es que todos son muy monos y todos los cuerpos son muy bonitos. Y de eso venimos a hablar hoy, de los cuerpos y la autoestima, que es muy importante para follar, porque si no luego tiene unos disgustos muy grandes. Que yo me lo he visto mucho eso con mis compañeras de la Bombonera o con algún hijo de puta que he visto también, que tenía pene muy pequeño. O mi. Entonces, claro. Sí, a mi m'agrada molt el cossos d'aquestes dues noies, però estic totalment d'acord amb el que has dit. Bueno, doncs ja tornem a ser 15 dies més per fer el consultori. En primer lloc, dir que avui hem tingut també algun problema tècnic. D'entrada que no hi havia tècnic quan ens hem presentat. Eso ha passat. Hemos tenido un problema tècnic. Però, sí, ho hem solucionat, hem pensat un reel a Instagram on veureu l'experiència i ara estem aquí molt contentes per respondre a les vostres qüestions. Quina és la primera pregunta? A veure, diu, el meu marit té un penis molt petit. Ai, mira, això m'encanta, la poesia realment és una cosa que s'ha de valorar molt. El meu marit té un penis molt petit i ja no el noto. I jo tinc el cuny molt gran. Què faig? Pues a ver, yo la verdad es que te entiendo porque yo también tengo este problema, porque yo también tengo un xoxo muy grande. Aquí la Luz et pot ajudar molt. Ahí te puedo ayudar yo mucho. Mira, la verdad es que eso es un problema muy grande. Yo no sé si estás tú mucho al día de las actualizaciones del modernismo cultural, pero ahora se está llevando mucho una nueva cosa que es las relaciones más abiertas y abandonar un poco la monogamia. Entonces tú puedes hablar con tu marido, le puedes decir, compañero, a mí tu pene ya no me satisface, ya no me hace nada, no me cabe, me sobra aire, me puedo meter ahí 5 melocotones más y aún no lo noto. Entonces, cariño, me gustaría tener una vida sexual buena, porque eso es muy importante. ¿Qué te parece si igual hablamos con alguna personita que pueda venir a llenar el vacío? O lo hago yo por mi cuenta o tú también participas. Entonces ve qué te dice, pero es muy importante estar satisfecha en la cama y si bueno, hemos tenido un problemilla técnico, no passa nada. Està plegat de problemes. Ens agradaria localitzar a la gitana que ens ha tirat el mal d'ull, perquè la cosa està sent una mica... Però jo ja us he dit en més d'una ocasió, el CNI va darrere nostre. Volen tallar el nostre discurs, però no ho aconseguiran. Continua, Luz. Pues nada, eso estaba diciendo yo, tampoco tengo mucho más que decir. La verdad, también eso. Prueba también con objetos, prueba también con los dildos, que hay ahora unos muy chulos. Yo te puedo pasar el link del mío, que es un dildo de 30 centímetros negro y es perfecto. Eso te llena todo, pues, eso te lo llena todo. A veure, sí, al final integrar joguines dins de la dinàmica de parella també és molt important. Va en relació amb el que vam parlar l'altre dia, no? del BDSM, el sado i aquestes coses. Jo em passa una miqueta el contrari que la Luz, perquè, sí, el meu marit en grand-père tampoc estava molt ben dotat, en aquest cas em sento molt identificada amb la noia o noi que ha enviat aquest missatge, però a veure, a mi m'agrada que hi hagi aire, tot i que no sigui molt elegant, a vegades tirar-me pets vaginals, queefing, em sembla que sí. Sí,
Sí, el nostre rei crec que no està dient, el becari m'està dient que no, però jo crec que sí, al final, si no és el terme que jo li he posat. I això m'agrada que corri l'aire una mica. Si em sento una mica rubiada i em sento una mica com rasa, saps? I no m'agrada sentir-me lleugera quan estic mantenint relacions. I això també... Per què? I perquè també tinc falofòbia una mica, jo crec, no? No tant com tu, que et pixes a la que t'ensenyen un rabagant, jo els puc mantenir, però no m'agrada. O sigui, jo prefereixo un penis petit que un penis gran. Clar, perquè aquest és el típic cas d'una urna massa gran i una papereta massa petita, no? Al final, això ens hem trobat més d'una vegada. Bueno, yo la verdad es que me he quedado con una cosa que has dicho tú, que es la cosa de sentirte ligera todo el rato, y digo, ¿qué gracia tiene eso? Con lo que mola ir repartiendo tetazos. Tú no sabes lo que te pierdes, compañera. Bueno, Doncs lo mira, sé. aquesta següent pregunta crec que va en relació amb el tema. Oh! Diu, soc hipòcrita per dir que tots els cossos són perfectes i voler posar-me més tetes? Bé, l'hipocresia està involucrada molt fortament en la nostra societat. A veure, què ha passat? Ah, que tengo moco y si lo hago en el micro se oye todo. D'acord. No es agradable. A veure, a mi aquest tema també em toca bastant de casa, perquè jo sóc partidària de que totes les coses són perfectes, però sí que jo... ens han donat un Kleenex, moltes gràcies. Això, que jo he patit o m'he realitzat diverses operacions estètiques. Com ja vaig dir l'altre dia, em vaig fer una vaginoplàstia. També m'he posat... Bueno, sembla que... No sé si a casa ho estareu escoltant, però aquí una persona, una de nosaltres s'està mocant. Això m'he posat lip filler. Estic fent confessions, després preguntant a les xarxes que què m'he fet. M'he fet un facelift, m'he posat botox, m'he fet el tractament de làser amb esperma de Selma, també està molt popular, se'l fa la Kim Kardashian també. I això, llavors, clar, a mi sincerament em fa molta por fer-me gran. És una cosa que no sé com ho porteu vosaltres, noies, però jo al pas del temps hi ha un factor, no?, de dir m'agrada la saviesa que estic obtenint, no?, i la persona en la que m'estic convertint per dins. Però per fora, la veritat és que a vegades em veig feta un nyap. Home, aquí és obert molt important. En el meu cas, per exemple, les operacions estètiques no entren tant, però sí que és cert que recentment em vaig posar la vacuna de la grip i les tetes em van créixer bastant. No sé per quin motiu serà. Doncs recorda'm que no me la posi. En aquest sentit, també és un punt de l'edat, no? A veure, jo, per exemple, quan em prenia les pastilles per no tenir fills, les hormones i tot això, em van posar unes peres que mare de Déu. M'hi posava el mando de la tele i ningú el trobava. Però bueno, lo de la vacuna de la grip, i què tal? Bueno, és el que dius tu, al final ens fem grans, però també tenim aquestes coses positives perquè a mi amb 20 anys no m'haurien posat aquesta vacuna i ara, en canvi, vaig pels passadissos de l'institut i tots els nois es giren al cap. Però amb 20 anys actualment posen la vacuna de la grip. Ah, sí? Sí. Sí, eso no lo sabía. La teva filla no té la vacuna, la teva filla no està vacunada. No, jo no he vacunat de res. Eso es muy peligroso porque entonces puede caer el discurso negacionista. No, jo no soc negacionista, simplement no sabia que devia Lo puede vacunar. parecer, decídmelo vosotros en los comentarios, pero lo puede parecer. Però no l'has vacunat ni del papiloma, ni del VIH, Ni la hepatitis, el tífido, ¿cómo se llama? del SIDA no l'has vacunat. Però El que SIDA no té tiene 20 anys, vacuna aún, encara ¿qué no fa dices? sexe, eh? Però jo estic vacunada del SIDA. Pero si eso no está creado aún. Però a mi em va vacunar del... No és broma. Ostres, No sé muy bien qué te puso ahí. Pues hauria de fer una trucada quan acabi el podcast. Però mireu que jo la salut me la cuido molt. Pues no lo parece, la verdad. Ay, A ver dime. si escoges mejor tú los médicos por criterios profesionales y no por criterio de otra cosa, ¿eh? sí que nos últimament el conocemos. tema de la sanitat da. Està molt malament, també dic que ens podríem informar una mica, perquè això de no tenir la nena vacunada, no ho sé, Eso vigila està que no, mal. que no trepitgi un clau,
Com trepitgi un clau la nena, la tens Le coge tífico. fotida. Eso es súper peligroso. Home, li agafarà un tètanus. Eso. I no li creixeran les tetes, que no t'enganyi el nom. Ui, Això no passa. No. T'ho dic jo. Doncs hauré de contactar amb el teu infermer i ja em diràs... Bueno, i responent a la pregunta, no, si ets hipòcrita, a veure, jo al final penso que totes som víctimes d'aquesta societat. Jo sóc conscient, no, de que sóc víctima de la pressió estètica que jo mateixa m'he imposat de tota la bona. Jo mateixa, o la meva mare, no, també. Una vegada de petita em vaig menjar un pastís i no va acabar bé. ¿Y qué pasó? Cuéntanos. No m'agrada tampoc reviure molt com va acabar tot, però només diré que el pastís era de vainilla i va acabar sent de xocolata. Això és una Amb això ho diré frase tot, impactant. d'acord? Dures declaracions, però és la realitat. No he tingut una infància fàcil i jo crec que ha influenciat en la meva visió de l'estètica i dels cànons. A França també. És que això és una cosa molt dura, eh? A Espanya, no sé, ja m'ho direu vosaltres, però jo, on vaig créixer a Montpellier, si no et punxaves heroïna i no eres heroïn xic, no eres res. No sé, i mira que veníem de les gordes de la Revolució Francesa, però com que les van matar totes, ara totes primes, no ho sé, però això estic fatal. A ver, yo sinceramente, o sea, yo puedo entender lo que tú has dicho, ¿no? Y tiene mucho sentido y que la sociedad es de la manera que es. Pero yo es que a mí me cuesta de entender por qué la sociedad es así, ¿no? O sea, tú me dices, o sea, yo veo un par de tetas como 2 carretas más grandes que mi cara y yo me vuelvo loca. Y aquí tengo yo para agarrar, para dar, para repartir a los niños pobres también. Entonces, dime tú qué tiene de malo tener un poco de grasilla bien colocada. És més una mica el que representa, no? O sigui, no Què sé si representa? És que jo no em puc imaginar... És que no m'ho puc imaginar jo amb unes tetes com carretes. És que, no ho sé, pel que m'he criat, per mi, jo relació... A veure, il·lusió, vull que sàpigues que t'estimo. O sea, a ver, yo no me la voy a tomar más porque para mí no es insultante que me llames gorda porque yo soy gorda y eso a mí me gusta. Però és que jo a vegades ho penso. Pero vaya, Jo, quan et miro, tu penso, ostres, la veritat és que està la mar de bé. O sigui, jo no em considero gordofoba, però... Espera, que ocupa una mica més d'espai a la cadira, no passa res. No, no, pero o dime sigui, lo malo, yo soy una persona expansiva. Jo no tinc fòbia a ningú, o sigui, només tinc fòbia al mal gust, però a persones no. Però sí que a mi mateix soc més dura a mi que amb les altres persones. Això passa, Saps això? el que et vull dir? No sé, però és això, jo no em puc concebir rassoneta perquè sempre, no sé, la satisfacció quan entro als vestits que entrava quan tenia 5 anys és que de veritat que no me la treu ningú i no sé per què, ho estic intentant treballar, però no sé, i el sexe per mi és una via... Mira, estic veient la següent pregunta, diu, tinc un TCA, però la meva mare diu que està bé, que millor que no tenir-lo, té raó. Eso es muy fuerte, porque estamos hablando de una cosa muy seria que se lleva muchas vidas. Y se lleva Exacto. muchas vidas y eso es muy peligroso, no se puede jugar con estas cosas, ¿eh? Se tiene que tener mucho cuidado. Si tú tienes una persona a tu lado que Sí, tiene es ese muy problema, peligroso. lo tienes que remediar inmediatamente, porque es muy serio y se te puede ir de las manos. Yo personalmente no lo he tenido nunca y estoy feliz. Por eso te digo que no lo tienes que tener, porque entonces no vas a estar feliz. Te vas a Això- estar ahí rajando las venillas, que te lo digo yo. Això a l'institut ens hi trobem bastant i jo el que acostumo a fer és aquella persona que té un TCA la faig despullar-se davant de tota la classe perquè vegi que no passa res. És que ja hi tornem a ser, A A mi veure, funciona, és un mètode provat. a mi sincerament em fas despullar-me a la classe davant de tots els alumnes i el dia següent vinc amb una AK-47 i faig un desastre. És que tu ho estàs demanant. Está muy mal. No, O sea, no con pasa eso de moment, yo eh. estoy descubriendo muchas cosas de ti que yo no sabía antes y Pero me está això no- dejando loca. Això no ho Me he está inventat jo, dejando... això és el protocol del centre, eh? Pues no sé en qué centro estás tú, en un centro de menores, ¿dónde estás? Ai, Consol, la Pues no sé. veritat. No sé, però jo, com a persona que... Jo no he tingut cap lletra d'aquestes, no? TCA, però sí A ver, cariño, por lo que me estás diciendo, yo creo que un poquito sí, ¿no? Bueno, no sé, però... A mi em fa preguntar si aquesta pregunta l'ha escrit algú al perfil de la Gina. A veure, és veritat que sí que comparteixo característiques, no? Però el que sí que penso arrel del que has dit tu,
Cadascú que faci una mica el que pot i si hem de demanar ajuda que sigui en mans d'un professional també, no? Claro, Perquè això pero yo no he dicho lo remediar... contrario en tu has ningún dit- momento. No, però tu has dit hay que remediarlo. No, I pero jo sé- remediarlo también es avisar a un profesional. Clar, Eso però- entra dentro de remedio. Però jo me'n recordo que quan la meva àvia, jo quan era petita i la cosa s'estava anant de mans, la meva mare òbviament no ho remediava, però va entrar la meva àvia i saps què va fer? La van penjar d'un columpi. Ella? Sí, Però qui? la meva mare. Bueno, això també passa, no? Clar, llavors és millor posar-ho en mans d'un professional, una persona que entengui, no?, com gestionar-ho, perquè si dins el nucli familiar cadascú agafa la justícia per la seva mà, Pero yo no es estoy pot liar diciendo molt... eso. No, yo- ja ho sé, però hi ha gent molt boja darrere de la càmera. Pero la culpa Sí. no la tiene la persona que, o sea, es decir, la que está mal aquí es tu madre, no me jodas. Ja, Pues eso también se tiene que remediar. però el que et vull dir és que és més creïble o genera més impacte que li digui un psicòleg que no que li digui la seva mare. Hi ha com un, saps? Eso estoy de acuerdo. Yo estoy muy a favor de No la sé. terapia. Tampoco he ido nunca porque en mi pueblo no había terapia, no había de eso. A mi és que em fa por. La teràpia, però jo la Pues recomano. amores, yo creo que la necesitas, pero la primera, vaya, o sea, creo que tiene una cantidad de mierda y saga en metí, la tiene que... També pot ser. Què passa? Jo justament merda dins no en tinc, Merda no en tinc. Em puc tenir un pèsol, però merda ja t'ho jo que no en tinc, Claro, no cagas si no come. ¿Cómo va a Per tener això mierda? vull dir... Home, no sé bueno, si hi això havia molta és merda quan possible, prenia però- laxants. También has Allá ya tomado había eso. mol- Es que Home. las tienes todas, Les tinc totes. Las tienes todas para ser El la que no- anoréxica de turno. El que no... No faltem al respecte. No es una falta de respeto, es una condición mental. Vale. Però a mi el que no m'agrada Aquí és que... potser faltaria un assessor psicològic per la Gina. No sé si el productor... A veure, a mi se m'està tildant de boja, però a mi el tema anorèxica com a cosa despectiva, l'anorèxica de torn, és com si jo dic la gorda de torn, o la Pues la de professor, turno o y la de... o la morena de torn, o Bueno, la independentista de merda de torn, Home, de m'entens? merda Que no, portes aquest pin avui? Avui el porto perquè me l'havia oblidat, però el porto sempre dins del cor. D'acord, avui vam un pin independentista. Sí, espero també redimir-me d'alguns errors del passat recent. Què ha passat recentment? Anem a canviar una mica de tema perquè ens estem escalfant per aquest sector. Explica això. A veure, Ja que estem parlant recentment, d'autoestima, no, en aquest capítol. en un dels últims capítols vam fer unes trucades. Perdoneu, és que tenim uns boiers ara Tenim mateix. uns boiers que literalment no Sí. sabem qui són, Pero no está mal, ¿eh? ens estan mirant La el cos verdad i es que no s'estan està rient mal. una mica. La Sí. verdad que... Mira. pero ¿Quién es ¿y, aquesta ¿y ese persona? hombre quién es? No sé Bueno. ¿La pas. gafota? Hi ha una mà amb ulleres. Guarro, ¿cómo te llamas? Bueno, Té un continua. bigoti, m'agrada. Té un bigotet. Bé, a veure, què va passar? En un episodi recent, com segurament sabeu, si sou oients fidels del programa, em van fer unes petites trucades. En el meu cas, em vaig intentar trucar en Jordi Cuixart, perquè és el meu ídol i volia fer sexe i volia fer coses amb ell, però no va contestar. Què va passar? Doncs vaig pensar, mira, no hi havia de Jordis, doncs truquem a l'altre Jordi, no? Però aquí hi va haver un petit error, que és que ens vam equivocar de Jordi. Bé, almenys per la meva part. Vaig trucar al Jordi Turull. Jo pensava que era l'altre Jordi, però es veu que l'altre Jordi era el Jordi Sánchez. És que hi ha molts Jordis. Aleshores, què vaig fer? Vaig quedar amb el Jordi Turull, recentment, pensant que era el Jordi Sánchez. I arribo allà i em trobo un home calb amb americana, que em diu, soc de Junts. Oh! Era un home de Junts. I tu d'on ets? I es veu que no s'havia pujat a cap cotxe. Tu de quin partit polític ets? Jo sóc... per mi el més important és la independència de Catalunya, per davant de tot. Que ets d'Aliança Catalana? No, perquè jo sempre opino que Catalunya és una terra d'acollida, i ho ha de ser. I, de fet, tinc una mica d'enveja als burques perquè tapen complexos. Sí, de fet és Eso es verdad. bastant... Si el tiene tema un que día estem de parlant. malo pelo, pues eso te lo arregla seguro. Bueno, Pues me lo voy a replantear algún día que tenga el pelo feo. A veure, en burca, no està valenciaga, realment, perquè és valenciaga, fa col·leccions molt com si fossin burques, tots tapats de negre. Ah, Eso es verdad. Oui.
no és mentira, 2021... Pero el burka, espera, que me he liado. ¿Es el que te tapa el pelillo o el que te tapa todo? Tot. Entonces yo no El quiero que eso. tapa Yo el quiero cabell- enseñar mi carne. El cabell és un hijab, no? Ah, bueno, sí que Sí, estás yo que sí. culturizado. No Cabell, sabía crec que yo és que un era hijab. aquí, no sé, morilla o què era. No. Jo no jutjo la teva visió política més que res perquè jo no en tinc de visió política, m'és igual. Jo no sé, jo no voto, considero que hi ha coses més importants a la vida, cadascú té els seus problemes i no m'agrada la política ni els polítics. I mira que n'he estat, però n'he estat amb Doncs algun... hauries de saber que si Catalunya fos independent, tots aquests problemes dels que parlem no existirien. Home, potser sí, a mi... O sea, yo a creo mi- que hay gente de Cataluña que tiene anorexia, ¿no? A Dímelo tú. mi... Home, que vols- clar, per culpa de l'opressió de l'estat espanyol. Aquí crec que estàs pixant fora del test, t'he de dir, Vosaltres opinareu pel que vulgueu. Jo sé quina és la certesa, que jo he investigat aquests temes profundament. Le voy, Y- o sea, a ver, te voy a tener que dar la razón. Bueno, un poquito, s'hauria de que claro, comprovar. Claro, També, es si no ho eso. proves, no és com la podemos ni sexualitat. descartarlo ni aprobarlo, como la existencia de Dios. No, Es i lo com, mismo. és com la sexualitat. Si no et fas un bon picotasso, tu no sabràs el que t'agrada. Doncs el mateix, si no som independents, no sabrem si és una merda o no. Exacte. Hem de provar. Però bueno, m'agradaria preguntar-li al nostre assistent Gai quants minutets portem, perquè ens hem oblidat... Mira, tenim un rellotge aquí. Portem 30 minuts de... Crec que no pot ser. Potser tot en 20. No? Bueno, 30 jo crec que hem minutos, eso es d'emportar 20. imposible. Així que anirem rapidet, 20, d'acord. La següent és, he pensat en operar-me els llavis del cony perquè són molt grans, però no sé si ho estic fent per necessitat o per pressió social. Soc superfeminista i va contra els meus ideals. Què faig? A ver, L'última pregunta. yo tengo que decir que a mí, mira, yo tengo un labio más grande que el otro, entonces hay veces que cuando estoy haciendo pis, pues se me desvía, ¿sabes? Porque eso lo tapa, entonces me va para un lado. No me lo voy a tocar, porque a mí me gusta como es. Uno es como más flexible y el otro menos. Y a mí eso me gusta. Ahora bien, si tiene una incomodidad física, como lo que te he dicho de meánfora intense, o el ejemplo que has dicho antes, ¿cómo era? Com? Lo que has dicho antes que le has dicho a ella, ¿cómo era? Da igual. Meánfora intense. Pixar fora del Eso. test. Eso, literalmente lo que me pasa, ¿no? Si es una condición que te incomoda tu vida diaria, te diría, pues adelante. Pero si lo estás haciendo porque hay algún gilipollas que te ha dicho que tu coño es feo, entonces tiene que hacer todo lo contrario. Lo tiene que enseñar, lo tiene que destapar, lo tiene que llevar ahí delante. Te lo tiene que Hacerlo tatuar en la más grande. frente. Porque tu coño es tu templo. Y viva los coños. A veure, saber Me aquesta... deja eso que me... Sí, tinc un banyo, he portat un banyo, així no ho hem de fer amb cap element pràctic, no?, del set, com l'altre dia. He vingut preparada. Sobre la pregunta, a veure, jo m'he operat els llavis del cony, ja ho sabeu, ho he dit, m'he fet una vaginoplàstia, és el terme més elegant, però jo crec que ja hem perdut tota l'elegància a aquest punt, així que és així. I ho vaig fer, si escolteu una mica de vent al micro, és el vano, ho vaig fer perquè, a veure, jo ara mateix no ho hagués fet perquè sí que jo crec que la meva visió està canviant una mica, sobretot gràcies a tu. Muchas gracias. Això és molt positiu, És molt- aquest intercanvi. Sí, ets una bona... Jo crec que ets un bon referent, no? El meu referent abans era la Kate Moss, però ara crec que el meu referent ets tu, per això, perquè m'estàs aportant com una visió una mica més alliberadora. És veritat que m'he sentit molt engarjolada en general amb els homes, amb el Rampert, i estic cansada, la veritat, de sentir-me com pressionada a tenir la vulva de moneder, d'haver d'estar prima tota l'estona per part de tothom i per part meva. S'ha acabat. Ara estic fent aquest podcast i estic molt contenta d'estar podent-lo fent i de que se m'estigui valorant per la meva persona i no per res més, ni per si tinc la vulva apretada o si tal o qual, o per, com el model, el fotògraf, que, la model era jo, però el fotògraf que em feia fotos. És que estic molt contenta de veritat de que ens estigueu escoltant la nostra veu i jo personalment, doncs això m'estic adonant de que no sóc només una cara bonica operada i que si se m'han de veure 4 hores, doncs que se'n vegin tu, és que estic cansada ja, no us dic en broma, Sí. Estic molt cansada, la Crec veritat. que per una vegada aquesta pregunta la podem contestar rotundament. Els teus ideals van per davant de tot. Hi ha pressió social? Sí. Soc víctima d'ella?
Sí, tu segurament també, però l'important és que ho sàpigues i que intentis no ser-ho, ja està. És que... Eso es lo más importante. I no ho jutgeu tampoc si sou hipòcrites o no. Jo és que si cada cosa que faig he d'estar pensant si sóc hipòcrita, pues Pues no harías nada porque está... Clar, la resposta seria sí, i no m'interessa, així que passo el tema. Perfecte. Ara anirem a la secció de bogeria. Bueno, el nostre assistent Gai ens ha dit que el bano que he portat, pels que no ho heu vist, que esteu escoltant, és de color verd. I sembla que s'ha mimetitzat amb el croma. Al final són factors tècnics que nosaltres que no no controlamos, al final es una cosa muy aleatoria, es una cosa en la que no puedes pensar, Bueno. eso simplemente te pasa, ¿no? La Consol s'està rient dels meus errors o què passa? ¿Qué le pasa? Què està passant? Perdona, és que... Ja està. Bueno, ho passarem per alt. I el nostre tècnic gay s'està partint la caixa, també. O sigui, al final aquí tothom riu menys jo. Bueno. L'altra cosa és que també tinc la cara molt brillant, diuen. És perquè... Escolta'm una cosa! Per què tothom s'està partint la caixa? Pels que no esteu veient això, s'estan rient de mi. Bueno, no passa res. Això que tinc la cara molt brillant, m'he posat highlighter i sembla que no està sent tan bé en l'estudi, d'acord? Així que... Què? No puc provar noves tàctiques de maquillatge? O se'm jutja? Pensava que això n'anava d'això. O sigui, tu quan sembles un pallasso jo no dic res. Que a vegades em vens aquí amb uns llavis vermells, que clar. Es verdad, es verdad. Això no m'havies dit. I jo no m'he rigut mai. Això no ho sabia, això. Quan semblaves un Jedi, què va passar? Com? En un capítol semblaves un Jedi. Bueno... Ai, no mires així que em fas pena. Però t'estaves rient de mi. Demana perdó. És veritat, m'estava rient de tu. No passa res. Home, és que justament en aquest capítol que parlem d'autoestima, que m'enfonsis... A ver, tampoco ha sido para tanto, ¿no? Simplemente nos ha hecho gracia la situación y ya está, pero no era nada personal. Vale, d'acord. Doncs llavors anem a Ja em disculpo dibuixar-nos. formalment. D'acord, Consol, gràcies. Vámonos. També t'hauries de disculpar als teus alumnes un dia, però això és una conversa que deixarem per un altre dia. Eso Bueno, lo tenemos que Per què tratar. ho dius, però... Bueno, a la secció de bogeria d'avui ens dibuixarem, d'acord? Pels que Tenim un estigueu paper? escoltant, anirem descrivint el que dibuixem i hem vist a internet que això realment és una manera de reflectir la nostra visió personal i pot ser un exercici interessant. Així que ho anem a fer, d'acord? Pero entonces, ¿cómo va? O sea, ¿yo me dibujo a mí o Sí. te dibujo a ti? No, tu et dibuixes a tu i a mi, i la Consol a la Consol. Bien. Pues vamos a darle. Això és en paper. I això en bolígraf. Som-hi. Bueno, jo començaré fent una miqueta el meu cap. Pues yo voy a... Espérate, que me tengo que bajar el micro porque... ¡Ah! A ver, me voy a hacer los Estic ojos, fent el meu cap, que clar. son muy bonitos. La gràcia és que tot això parteix una mica de la imaginació. Jo vaig estar amb un pintor quan era jove i em pintava nua i sabeu que jo també em faig les meves nudes amb pintura a l'oli i tinc bastanta pràctica, no? Pues yo creo que me estoy haciendo bastante bien. La verdad, a mí siempre me han dicho que tengo mucho talento dibujando. Entonces quiero que lo veáis también para ponerlo en práctica. Y bueno, a los que estáis escuchando el podcast, no os preocupéis porque lo vamos a subir en el Instagram y lo vais a poder ver ahí todo, porque estarán los dibujitos colgados para que no tengáis ahí como la sensación de que no queremos que lo veáis y tal. Entonces, nada, a ver, ahí tengo como... Tu què estàs fent, Luz, més o menys? Ves escrivint el teu dibuix? Estoy haciendo ahora como la cara, sobre todo, que para mí es muy importante porque yo sé que tengo una belleza muy natural. A veces me pongo eyeliner y tengo la ceja tatuada, pero bueno, me parece como una parte importante de mi persona, ¿sabes? Y a ver, ahora me he equivocado porque no me he hecho bien la barbilla, pero estoy intentando hacerlo lo mejor que puedo y que veáis que realmente pues, tengo un talento importante, ¿sabes? Porque la verdad es que lo tengo y está bien también reconocer las cosas buenas. I tu, Consol, dibuixes molt o no? Bé, la veritat és que no. Quan era professora d'infantil sí que acostumàvem a fer dibuixos,
però des de que em van moure cap a secundària per algun motiu desconegut, ja no succeeix això. Well. Perdoneu els oients perquè ara mateix vaig a fer topos, així que potser molesta. Molesta mucho, ¿eh? Bueno, doncs ja estic. Bueno, no. Estem dibuixant ara mateix, en breus acabem, no us preocupeu. D'acord, jo crec que ja ho tinc. Em sembla que també, sí. Ja estem llestes. Toulouse? Quin talent que té. Jo estic veient cases. D'acord. La gràcia també pels oients serà la manera en què ho descrivi, no? Al final serà com el reflex de la nostra visió de nosaltres mateixes, sense haver de veure el dibuix. Qui vol començar? Pues puedo empezar yo si quieres. Espérate que Ale, eso ale. me lo baja. Ara està ensenyant la luz del dibuix a càmera. No sé si se aprecia, pero si no lo voy a poner en el Chrome. A mi el que em fa patir és que potser l'hem de censurar, hem de posar un... Perquè... home, jo crec que, bueno, perquè no és molt realista, però és una mica ¿Cómo que no censurable. es realista? A veure, bueno, d'acord. Parla tu. Bueno, a ver, no sé. O sea, yo creo que lo he acertado bastante. Però has de descriure el dibuix, carinyo, que els oients no Claro, es veuen la verdad. gràcia. Pues nada, he hecho como mi cara, ahí como bastante bien. Y nada, he dibujado mis tetas también, porque siento que son una parte muy importante de mí. Me he dado cuenta de que estaba haciendo la cara muy grande y no me ha cabido el cuerpo. Pero eso me he dado cuenta más tarde. No quiere decir que no me guste mi cuerpo. Me gusta mucho, pero no me ha cabido, ¿vale? Eso lo tengo que aclarar. Y Més nada, interessant. tengo la ceja muy bien Claro, es tan hecha grosso que no también, hay cambio. mi pelillo ahí muy bien y mis tetas grandes, que no son tan grandes como en la vida real. Pero bueno, he intentado hacer lo mejor que podía. Espero que os guste, espero que os lo colguéis en vuestra habitación y que lo uséis de póster. Nada, És molt xulo. gracias. Sí, m'agrada. Vols anar tu? Bé, d'acord, a veure. Jo tampoc sé gaire bé com descriure-ho. Aquí teniu el meu dibuix. És No molt sé. patriota. Jo veig em veig a mi, és que no sé què més dir-vos. És que és molt metedor aquest dibuix. Descriu-lo pels oients perquè no estan captant la vibració de l'assumpte. Vull dir, hi ha la meva cara, les meves mans i Ensenya la càmera. les meves cames. No sé si s'aprecia. Si no, potser el posem al croma. El posarem al croma, d'igual Posarem en el que... croma, sí. Però bé, bueno, no sé que tu li veus alguna cosa especial. Home, és el dibuix de Catalunya, amb dos pals de pollastre i dos pals de braços i una cara poc expressiva Sin dientes. i posa llibertat. Sí, això és veritat, ho he afegit. Y yo creo que perquè- tiene la nariz más Bueno. grande. Fíjate que te digo. Sí, potser té un ull més caigut que l'altre, no? És que Bueno, no has parlat te molt de falta- l'aspecte físic. Te faltan las arrugas. Tenemos a nuestro compañero que se está partiendo el culo con tu dibujo. Yo de ti diría algo Aquest porque dibuix creo pots- que es un poco una falta de respeto. A mí no A me veure, gusta que se sisplau. rían de mi arte. No, però, a Aquest veure, becari s'està rient molt. s'està partint la caixa, per això potser podries veure el MoMA Home, o el Louvre. doncs no ho havia pensat, però ara que ho dius... Amb l'art es pot comercialitzar. Però això, parla una mica de què t'ha generat. A veure, què m'ha generat? Això, a veure, com t'ho dic? Doncs m'ha generat... La veritat és que m'ha agradat veure'm a mi perquè no acostumo a fer servir miralls i la meva edat és veritat que és avançada, però considero que m'he representat de manera acurada i això em fa tenir esperança. D'acord. Molt bé. El meu dibuix és aquest. Oh, Está bastante bien conseguido. La veritat és que estic molt acostumada a mirar-me al mirall. a veure, crec que és... Creo que nos están Bueno, diciendo es- que lo tenemos que enseñar más bien. Sí, i si no el posarem en el croma, que ningú es preocupi. I les D'acord? xarxes. El posarem al darrere i a les xarxes, si el voleu veure. Al final m'he fet com amb el meu cabell així de moderneta, que he portat des del 2003. He fet amb aquest outfit que porto avui, m'he fet extremadament prima. De fet, si el dibuix fos més accurate, seria així. Sabeu? Seria Està com... posant el paper de manera... Per
no sé com dir-ho, Perpendicular. transversal. Exacte. O sigui, al final m'he vist obligada a plasmar-me una mica més... m'he fet més primeta del que jo em considero. M'he fet amb els peus descalça perquè em considero una dona molt lliure a nivell de peus. L'única cosa que em permet sentir-me lliure. ¿Eso qué? Ha fet la Torre Eiffel. Sembla un globus, però és la Torre Eiffel, perquè és un pal molt primet. Al final és com m'agradaria que fos. M'agraden les coses estretes i llargues. D'acord? Totes. I res, m'he fet així també... No m'he representat la vulva, perquè estic en un moment que crec que la sexualitat tampoc és el que em descriu, perquè jo he fet servir el sexe com un mètode de validació durant molt temps, no? Per establir connexió real, no? I m'he sentit molt validada sexualment, però ara, gràcies al podcast, com he dit abans, i a vosaltres, les meves nenes, que tot i que us rieu de mi, a vegades sento que em valoreu. Ja, jo ho sé. Si nos reímos es porque nos preocupamos. D'acord. Però això, que m'agradaria també dibuixar, ¿no? Una cosa més com tu, un concepte, potser. Sí, yo también me arrepiento, pero bueno, para arreglarlo he dibujado un poquito también cómo se ve mi coño, así de plano de abajo, para que veáis un poco la representación de lo que estaba hablando de los labios. Y está aquí al lado de mi cara porque... Per qui no ho va apreciar en l'episodi on vam dibuixar les nudes, que vam penjar en Instagram, aquí tenim una altra vegada. Tenemos el becario que nos puede decir si es parecido o no, porque él le envié mi coño. ¿Está bien? Diu Está que sí, haciendo diu así que con la és mano. molt exacte, Que és accurate. molt fidel la reproducció. Sí, bueno, doncs això, m'hagués agradat no representar el meu cos, no? Vull dir, quan pensi en mi, pensar en una altra cosa, però al final era la premissa de l'exercici, sabeu? Llavors, doncs tampoc ets tu que t'has anat una mica per les branques, però està molt bé, vol dir que no tens el cos tan en primer pla, que és el que em passa a mi i és el que estic intentant canviar, no? I és el que recomanem, que el sexe no serveixi tampoc com a mètode de validació, que sigui, doncs, bueno, més una connexió i ja està, sabeu? No sé, o el que tu diguis, és que tenim també visions diferents. Bueno, yo... Estàs bé? Què t'ha passat? Hi ha hagut un problema? No sabem què ha Ara passat. mateix està en silenci, s'està posant la mà al coll. Es tabaco. Ah. Ya estamos. Nada, yo decía eso, que si tiene grasa o si tiene costilla... Todo a la parrilla. Eso iba a decir, me lo ha robado. Vinga. A menjar. Y que estés feliz con tu cuerpo, que estés feliz con tus tetas, con tus labios, de arriba, de abajo, y que te quieras mucho porque tú tienes solo un cuerpo, va a ir cambiando con los tiempos, pero bueno, lo tienes que cuidar siempre en cada etapa de tu Sí. I que vigilis també el concepte de cuidar el cos també és una mica complicat perquè tu sempre no tenim aquesta cosa de, almenys jo, no? De voler millorar el meu cos i voler estar sempre sent la millor versió i a vegades és frustrant, no? Al final t'has de cuidar, però també jo crec que és el que m'estic adonant ara, que si, jo crec que no pot ser que si em relaxo una mica també m'estic cuidant, no? Exacto. Es una cosa que cuidarte no también es tengo muy querer presente. cómo es tu cuerpo ya de predeterminado. Obviamente, si tiene una impedición física que no te permite hacer una vida normal, pues tiene que entonces hablar con un médico o algo. Pero si de verdad tú tienes bien y sigues con tu vida, ¿qué más da que tenga una dieta más grande que la otra? Eso no importa. No importa. Bueno, i si, jo què sé, te la vols arreglar per sentir-te millor, bueno, doncs... Pero es innecesario, es que yo creo que es innecesario, es una cosa de imposición de social. Ja, també és veritat, però bueno... I ja està. Jo m'he sentit molt bé després de realitzar-me les operacions, també perquè he sabut pagar, però ara intentaré deixar-ho una mica més. Molt bé. No em punxaré Botox. Eso me parece bien. Vamos a pasar ya a la canción que nos ha traído nuestra compañera Consol. Sí, avui us Se porto una m'acaba de caure un cançó... cabell. Amor, eso es la edad también. Lo del pelo es otra cosa, que no hemos hablado de las entradas y de Sí. la calvicie, No cal pero es obrir-me, otro no? tema. Però al A final mí los la- calvos me gusta. Me meto la cabeza por el coño. Molt bé, això està molt... La filosofia és la mateixa, no? Que ens hem d'estimar. Però, exactament, us porto una cançó que a mi em sembla, personalment... Una cosa abans de la cançó. No hem parlat de l'autoestima dels homes i no entrarem perquè no s'ho mereixen, però també és un cas a part. Estem centrant-nos exclusivament en
autoestima femenina perquè és el que entenem. Al final no ens posem a parlar tampoc de si un penis és més gran o és més petit, que entra també, no? I pels nostres oients homosexuals o tal, si volem dir alguna cosa... Pues que también, que tú de la misma manera que me gusta o sea, que te tiene que gustar si tiene o no tienes teta, si tiene o no tienes tripa, si tiene o no tienes pene, pues también. Exacto. Sempre et poden donar pel darrere. Exacto. No? Sempre és una opció. Sí, i és molt tòxic, no? Aquest ambient dels gais i tal. Vaig agafar el vano transparent mentrestant. Tu què opines, Consol? Tu tens alumnes gais? Sí, tinc uns quants, sí que els intentem dir que no facin marranades a la classe. Estem parlant de l'autoestima. En aquest sentit, doncs no sé què dir-te, la veritat. Per mi, no entenc què els hi passa amb l'autoestima. Doncs que a vegades jo crec que senten també com les dones, no? Molt pressionats. Perquè són gais. Home, no passa res per ser gais. A mí los gays me caen muy bien. A mi també. Els agrada molt posar-se morenos, no? Com la teva cançó. Exacte, aquesta cançó parla al final del cos, en essència. Parla de la pell, dels diferents tipus de pell, de celebrar una pell més fosca, una pell més clara, de la mirada, del desig, que al final també és important. De l'estiu també, que és la nostra millor versió, saps? Pot ser, no sé si aquesta visió la tinc tant, però Jo a és l'estiu possible. em veig guapíssima. Aquesta cançó m'encanta perquè planta cara a l'hegemonia espanyola i ens apropia. Al final, el missatge que ens agradaria dir és que a Catalunya, morena o no, tot estaríem dret a ensenyar el cos. I amb això dic tot el cos. Bueno, o a no ensenyar-lo, també, si el tens un mal dia i no Tenim vols dret a ensenyar. ensenyar-lo, per Jo tant, no. podem ensenyar-lo o no. Exacte. Per tant, Anem ja a posar podem la escoltar la cançó. cançó. Suau, suau, madame fucking cacao. Suau, suau, seguim amb el tumbao. Chiringuito, chiringuito. Abanico, abanico. Mira com el té. Para mi papá. La Marina està morena. La Pampina fa una trena. Jo tinc un abanico. Lo rompe, ho trenca. Hi ha alguna petita castellanada, però M'agradaria saber què és el que rompe. no ho sé. La Això cama no ho rompe. sé perquè jo el castellà... Lo rompe, ho trenca. Lo rompe, ho trenca. Bandolera, monta l'aftera, la Kelly van darrere. S'imaginen fan la peli. Es passin suau la crema, el cos demana ficció. Culls floretes i la crema, sortim al balcó, m'estic enamorant. I li hauré de confessar. Li queda bé la sala al banyador, li queda bé de perfil, de cara i d'esquena. La Marina està morena, la Pantina fa una trena. Jo no em puc fer una trena. Lo rompe, ho trenca. Lo rompe. Lo rompe! ¡Lo golpe! Teníamos que hacer una foto por croma. Acabo de trencar el dibuix. El requerem. Va a tener un pequeño viaje. Morena, que duri Déu-n'hi-do, forever, i fer-nos l'amor. Morena, que duri Déu-n'hi-do, re, mi, fa, sol, sol. Morena, a Pantina fa una trena. Això... Lo rompe, ho trenca. Lo rompe, ho trenca.